Benvinguts, benvinguts, benvingudes. Bona nit, com esteu? Què tal? Què tal? Qué rollo tornar a la camisa, que em queda estupendament, efectivament. Però qué rollo que s'hagi acabat Carnaval, amb el que a mi m'agrada anar feta, pues un desastre, amb un disfraz, que jo he anat quasi dos dies en pijama, efectivament. Eso es vida. Viva el Carnaval. Un aplauso per totes les comparses, superbé, visca el Carnaval. Ojalà, ojalà l'any que ve podem tornar amb el Carnaval, però Carnaval, Carnaval. I bueno, de Carnaval només mencionar-vos, mención especial, premio del público y de mi corazón a Sandra Ramos Vamos, que es va disfressar de Rigoberta Bandini. Ay mamá, maravillosa, maravillosa, pero, Sandra Ramos, casi consigues ganar, però no. És que aquí, clar, aquí, a Radio Ciutat de Tarragona, tenim el crack de les disfresses, que és Arnau Curto, el nostre company Arnau Curto. I ell també va elegir anar del mateix Rigoberta Bandini, no? amb el traje aquest de Ai Mamà. I a veure, Sandra Ramos Vamos, jo sé que Arnau Curto s'ho va currar molt, així que guanya ell, maravilloso. Ja està, és que només volia ensenyar-vos aquestes dues meravelles i ja està, perquè se lo merecen, ja està. A veure, avui igual no és l'inici del programa, no és el monòleg que us espereu, no? Perquè sempre estem con los jijis i jajas. I jo volia fer un monòleg una mica de jijis i jajas, més o menys. Però clar, he estat reflexionant, perquè jo reflexiono, efectivament. I clar, quan ha acabat Carnaval, no? He pensat i dic, hòstia, mentre jo estava passant-ho superbé, no? Amb la meva cerveseta, la música, la xaranga, els meus amics, disfressada, a un país, a no sé quants quilòmetres, perquè ni ho he mirat, ni m'interessa, ni crec que sigui algú rellevant, tenien una pluja de missils. Tenien una alarma que els deia que en qualsevol moment podien rebre una bomba. Suposo que, bueno, sabeu que estic parlant d'Ucraïna, de la guerra que hi ha ara, que li ha declarat Rússia a Ucraïna, no? Que l'ha invadit. Perquè, bueno, no es parla d'una altra cosa i és normal. I jo tampoc sabia parlar avui d'una altra cosa. Però, clar, tampoc vull exercir un paper de periodista ara mateix, ni d'entesa, perquè no ho soc, perquè no m'he informat, però perquè crec que jo igual la informació i la percepció que tinc és la que tenen molts ciutadans i ciutadanes que no saben més enllà, que saben el que reben de les notícies. I jo inclús així tampoc entenc com pot passar això. I no sabia com expressar-me, no sabia què dir, aquest monòleg, aquest inici, aquestes frases que estic dient, aquest missatge, no té contingut profund, no us vinc a explicar què està passant, ni per què està passant, ni res. Però sí que m'agradaria utilitzar aquest petit altaveu per parlar-ne, per no deixar de visibilitzar-ho i perquè animar-nos a investigar, a informar-nos bé de què està passant, de què hi ha darrere, de què podem fer nosaltres, perquè segur que podem fer alguna cosa per ajudar, per adonar-nos compte que no costa res ser catalogat o catalogada com un refugiat o refugiada, que d'un dia per l'altre igual has de marxar de la teva casa, del teu país. Que reflexionem, que tinguem aquesta empatia, que ens intentem ficar en la seva pell. Perquè conflictes com aquells estan passant molts en altres continents, països que igual no ens interessen tant a la Unió Europea mediàticament. Però tenim l'oportunitat per intentar aquesta empatia, no? Per entendre-ho. I sincerament, no sé si direu aquesta merda que està dient ara aquí, que no està dient res, però no sé, el missatge clarament d'aquest monòleg, que el podria haver resumit en 3 segons de vídeo, però dic, bueno, ja que estem, doncs anem a parlar una mica, no? És no a la guerra. A la guerra. Ni aquesta, ni ninguna. I m'agrada a mi, com me gusta a mi, Mafalda, en una de les seves tires, deia: si los que deciden las guerras tuvieran que ir a pelearlas, viviríamos todos en paz. Doncs això. Pau.
que ens informem i que d'alguna manera tot el suport que podem enviar a les famílies, a les persones com nosaltres, que estan vivint a no sé quants quilòmetres aquest horror, doncs que ajudem el que podem. No a la guerra.